Sensei és el projecte que presento a la modalitat Entorns Digitals dins de la convocatòria Barcelona Producció 2021-2022 del Centre d'Art La Capella. Els referents meteorològics són un exemple de com, des de generacions rere generacions, busquem models per entendre com funciona la naturalesa i potser predir el futur. Aquestes prediccions es basen en teories de probabilitat, però també en imaginacions. Ens permeten, a més, qüestionar com és la realitat, com veiem la realitat i reconèixer-les de nou. Els referents del temps representen una infraestructura lingüística. L'herència cultural d'un paisatge canviant, però també il·lustren mecanismes que desenvolupem per tal d'obtenir una sensació de control sobre les incerteses futures. Addicionalment, també tenen molt a veure en el punt de vista de l'espectador. Jo des d'aquí observo el cel i intento entendre els fenòmens naturals i potser buscar una regla de tot això que passa per poder així predir el futur. Sensei és una intel·ligència artificial que crea nous referents del temps basant-se en dades meteorològiques del moment, referents existents en català i alemany i l'anàlisi de l'estat d'ànim dels missatges de Twitter actuals. Aquests nous referents creats per la intel·ligència artificial pretenen interpretar el temps actual, però també predir les condicions meteorològiques futures. La intel·ligència artificial s'enfronta a principis com el fracàs, el vagabundeig i el descobriment, per apropar-se a la capacitat creativa de la qual els humans derivem el poder creatiu. Considero especialment interessant introduir a la intel·ligència artificial aquesta interpretació dels fenòmens naturals per la consciència de que ja no som els únics que interpretem la natura. M'interessa que ens allunyem d'aquesta visió tan antropocèntrica on l'espècie humana situa al centre. La intel·ligència artificial fa trontollar aquesta visió i ens permet percebre la visió humana com una possible visió de la realitat entre moltes altres. Com si la nostra percepció fos un fragment del que realment és la realitat. Així doncs, potser la realitat total té molt més a veure amb una col·lecció de percepcions humanes, d'altres espècies i intel·ligències artificials que es complementen entre elles. La intel·ligència artificial es presenta doncs com un model especulatiu, un dispositiu poètic que aporta una nova manera d'interpretar la realitat. Un aspecte que m'ha interessat molt durant el desenvolupament del projecte és com eines com la intel·ligència artificial fa reflexionar molt sobre nosaltres, sobre com creem, sobre els processos cognitius humans. El projecte de Sensei comença amb els estromatolits, pedres sedimentàries formades per l'activitat d'agrupacions de colònies de cianobacteris i altres bacteris. Els cianobacteris tenen un paper molt rellevant perquè, gràcies a la seva capacitat fotosintètica i de produir l'oxigen, van convertir l'atmosfera en un entorn habitable fa uns 3.000 milions d'anys. Al principi vaig estar col·leccionant aquestes pedres, llegint sobre elles i els llocs on es troben i, mica en mica, a interessar-me més pels fenòmens atmosfèrics, dedicant més i més temps a observar els núvols, els colors del cel, els ocells i el comportament, així fins a arribar als referents meteorològics. I em vaig preguntar com interpretaria una intel·ligència artificial els fenòmens meteorològics i quines regles i relacions n'extrauria d'aquesta observació. Vull dir, un refrany té gairebé sempre dues parts que es relacionen. Una part que descriu l'estat actual i una part que preveu el que passarà. La primera versió de Sensei únicament contemplava els refranys existents i les dades meteorològiques. Vaig crear aquesta base de dades de refranys del temps en català a partir de tots els refranys trobats en diferents llibres i revistes de la Biblioteca Nacional de Catalunya i arxius. I també vaig fer el mateix amb els refranys en alemany. En aquesta proposta al Centre d'Art de la Capella introdueixo l'anàlisi de sentiments de Twitter, perquè Twitter és una expressió humana de diferents emocions, són opinions, que poden ser treballades i analitzades per la intel·ligència artificial. Durant el procés del projecte Sensei vaig començar a pensar quins sentits podria tindre la intel·ligència artificial. Com que no té cos, no té un sistema nerviós com el que tenim els humans. La intel·ligència artificial
el que pot és analitzar una gran quantitat de dades. I nosaltres, de fet, com humans, produïm una quantitat enorme de dades. En aquest cas, agafava Twitter. Twitter perquè ja estem en el context, els refrans són frases. En aquesta plataforma nosaltres expressem moltíssimes opinions i diferents emocions que podrien després utilitzar-se com a impulsos per a la intel·ligència artificial. Com que la intel·ligència artificial no té cos, per què no dir que aquestes dades produïdes pels humans, que sí que tenim cossos, són els seus sentits com a tal? D'aquesta manera, l'anàlisi de sentiments de tots aquests missatges produïts podrien afegir informació extra per la interpretació dels fenòmens naturals. És ben sabut que el temps ens afecta. Ens afecta el nostre estat d'ànim, l'humor, etc. Per tant, per què no pensar que dins d'aquests missatges de Twitter s'amaga informació crucial per interpretar el temps, per interpretar el nostre entorn? El projecte Sensei no neix únicament de mi. Neix sobretot gràcies a la col·laboració amb moltíssims altres científics, programadors i artistes. També pagesos. Crec que tothom té una relació amb el temps. Per això és difícil dir que el projecte no és únicament meu. El que sí que és cert és que la col·laboració amb tres programadors estretament ha creat el que avui es presenta aquí. Amadeus Lederne és el programador amb qui el projecte va començar i amb el qui he concepcionalitzat com pot ser Sensei. Nils Peck és el programador de la intel·ligència artificial, és qui ha creat aquesta nova versió per a la beca producció. I Andrew Arnold és el programador de la pàgina web on, gràcies a això, hem pogut visualitzar com treballa la intel·ligència artificial. El treball amb els programadors ha sigut especialment interessant perquè ha sigut únicament digital. Gràcies a la Covid, o per culpa de la Covid, o gràcies als entorns digitals, o per culpa dels entorns digitals, no ens coneixem en persona. Això pot semblar potser a primer moment una mica estrany, però de fet, gràcies a les noves tecnologies, ha sigut un treball molt fructífer. Cadascú, des de la seva pròpia experiència, ha tret de la zona de confort a l'altra. Sí, perquè de hecho, jo, per exemple, no tinc ni idea de programar, però sí que teòricament m'interessa moltíssim com es construeix una xarxa neuronal i tots els debats, per exemple, del filòsof Yuk Hui sobre la diversitat tecnològica. I això s'ha complementat amb tots els coneixements de programadors, tant de front-end com de back-end, i mica en mica Sensei s'ha pogut generar i anar construint. Sensei és un nom propi de Baviera, d'on va néixer el projecte, de fet. Originalment, el nom propi és Sensi. És un diminutiu com Pepa o Pep, no? I jo vaig incorporar entre parèntesis la A per introduir o enfatitzar la idea de l'Artificial Intelligence. D'aquesta manera, el nom propi de la intel·ligència artificial ja s'incorpora a la categoria d'intel·ligència artificial, com una mena d'orientació per l'espectador. Per generar el teu refrany, cal que entris a la pàgina web de Sensei. Allà hi trobaràs un espai on has d'indicar on et trobes. Un cop hagis posat la teva localització, pots generar un refrany nou. La intel·ligència artificial començarà a calcular i analitzar els sentiments dels missatges de Twitter. Tu tot això ho podràs veure. Aleshores, vindran diferents categories que provenen d'aquesta anàlisi de sentiments. A partir d'aquí, vindrà el teu refrany. Aquest refrany és una imatge, és un text que tu pots compartir, imprimir, guardar, el que tu vulguis. Però sobretot és un refrany que et permet fantasejar, reinterpretar aquesta proposta. No només s'acaba aquí. Per mi és important el teu paper. El teu paper reinterpretant, rellegint aquesta frase, aquesta proposta. A més, la pàgina web té un apartat d'arxiu. En aquest arxiu
es col·leccionaran tots els refranys que ha produït la intel·ligència artificial. D'aquesta manera podràs veure com evoluciona la intel·ligència artificial, com va millorant i aprenent a partir d'una experiència. Potser com nosaltres, no?